Vull canviar. No puc continuar d'aquesta manera. Estic decidit. Porto massa temps sense poder sortir d'aquí, però és tan difícil. En teoria, només es tracta de posar-se en marxa, de caminar, de deixar d'imaginar-se les coses i passar a l'acció. Però és com si tingués els peus dins d'un bloc de formigó i estigués atrapat, sense la possibilitat de cap moviment. Un cop darrere d'un altre he decidit trencar el formigó, però no he tingut forces. Una esgarrifança em recorre la columna vertebral. Sento que he arribat al límit de la meva capacitat d'aguantar aquesta inacció. Ara veig que és el moment, que si no ho faig estaré condemnat per sempre. És el temps de l'acció, em concentro, acumulo forces i trobo dins del meu cor el botó que em permet canviar-ho tot. La vella i tediosa persona mort, vet aquí la nova, disposada a descobrir el seu futur. Ready or not, here I come, you can't hide. Gonna find you and take it slowly. Ready or not, here I come, you can't hide. Gonna find you and make you want me. Now that I escape, sleep, walk awake. Those who correlate know the world ain't cake. Jail bars ain't golden gates. Those who fake, they break. When they meet their 400-pound mate, if I could rule the world, everyone would have a gun in the ghetto, of course, when get the up and on their horse. I kick around drinking moonshine. I pour a sip on the concrete.